Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. En aquesta ocasió el que he pensat fer és un pitet de bebè. És el primer de tots, la primera posta de quan comencen a néixer. I està fet amb velcro perquè sigui ben senzillet. Vinga, comencem. Necessitarem la roba, bambú o rus, un patró i velcro. Col·loqueu dret en dret, en aquest cas és rodó perquè jo és un retall que tenia. I poseu el patró, ho marcarem i després ho retallarem. Abans de tallar, col·locarem agulles de cap i aquestes agulles ens serviran per cosir. Veieu? Ja el tenim. Ara el que farem serà cosir tot el voltant, però deixarem 3 dits oberts que ens serviran per girar-lo. Com veieu, m'he oblidat de fer l'obertura. Per tant, ara descoso uns quants puntets i em servirà igual. Perquè encavant no ens tiri, el que farem és fer piquets tot al voltant de l'escot, tot això rodó. Per comprovar-ho, ho heu d'estirar i veureu que queda recte. Retalleu si teniu algun excés de roba i gireu. Ajudant-nos d'agulles tancarem l'obertura i el planxarem. Ara el que farem és el repunt exterior al canto i aprofitarem per tancar l'obertura. Ja ho tenim, ara el que falta és posar el velcro.
Fixeu-vos bé que poso la banda interior la part que no rasca i la part que rasca a la banda exterior, perquè la part que rasca no toqui mai el coll del nen. Ara el planxarem perquè ens quedi perfecte i ja el tindrem. Veieu que xulo ens ha quedat? Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal i si el feu, no us oblideu d'etiquetar-nos, així us tindrem en compte pel proper sorteig.